El treball manual i el moviment agreugen el dolor i la fatiga en homes amb fibromiàlgia. Este és un dels principals resultats d'un projecte internacional sobre l'afectació d'esta malaltia en homes. Hi participen investigadores com Pilar Montesó, a qui tenim el plaer de saludar avui. Bon dia, Pilar. Hola, bon dia. La fibromialgia en hombres, la gran desconocida, és el projecte internacional en el que participeu des del Departament d'Infermeria de la URB, juntament amb altres departaments mèdics d'aquí, tant d'aquí com dels Estats Units. Per què és la gran desconeguda? Bé, jo ja fa molts anys que m'anava aquest tema, una mica era el meu interès, perquè vaig fer la tesis el 2009, fa molts anys, i la vaig fer sobre depressió en les dones. Jo llavors treballava com a infermera d'atenció primària i aquí a Tortosa, on estàvem fent moltes xerrades, i va vindre un reumatòleg i vaig pensar, com és possible que una malaltia només afecta les dones? I després vaig continuar la meva trajectòria més així investigadora, vaig fer la tesis dins del Departament de Sociologia, a la UNED, i vaig començar a treballar aspectes de gènere i vaig pensar que la fibromialgia, que bàsicament s'havia estudiat en dones, que només hi havia 8 homes, 8 estudis a nivell internacional i que era un tema per descobrir, que era un completament desconegut per als homes. Llavors vaig veure que hi havia un estigma de gènere, dels que els homes, que sempre diem que es perjudica les dones, l'estigma de gènere també podia perjudicar els homes, en aquest cas perquè no eren diagnosticats moltes vegades. I a partir d'aquí vam voler donar visibilitat als homes, també que tenien fibromialgia. I això a què es devia? Vull dir, que sempre s'estudiés en dones, per què no en homes, si també hi havia casos? On hi ha? Perquè en salut hi ha biaixos. Sabeu que la salut està dins del món social també, igual que la investigació, hi ha biaixos de gènere, degut a una història de desigualtats socials que ha fet que no s'estudien com afecten certes malalties a les dones ni als homes. Per exemple, tinc una companya, la Marissa, que ella ha estudiat com afecta l'infart de miocardi en les dones, perquè només s'ha estudiat en homes. En canvi, hi ha malalties que s'han associat més a les dones i llavors els homes no s'han estudiat. O sigui, els sesgos de gènere o el factor gènere està influenciant a tots els aspectes, tant culturals com socials, com de salut. I vam pensar que podíem començar a estudiar també la fibromialgia, perquè la meva tesis era de depressió en dones, bàsicament en dones, però també vaig estudiar alguns homes i vaig veure que els homes amagaven la depressió més que les dones. I els homes en fibromialgia encara l'amaguen més, perquè a mi m'han trucat alguns homes, mira que sí que volien participar en l'estudi, però clar, és que no ho volem comentar perquè a nivell de la feina no sabem com us afectarà. O sigui, és un aspecte potser més social que no pas mèdic. Jo diria que l'aspecte social pot fer que la malaltia quedi una mica amagada en el cas dels homes. Però no és perquè sigui una malaltia que afecta menys a homes ni res, simplement és això. No ho sabem, però la nostra teoria és que se poden donar les dues coses, que potser afecta una mica menys a homes, però també ells ho detecten menys. Però jo penso que a partir que hem començat a estudiar i que a nivell internacional han anat sortint alguns estudis, n'hi ha 8 ara, penso que van augmentant els estudis en homes. I també, ara començarem en una altra doctoranda, que tenim de la URB, començarem a fer entrevistes a homes d'aquí de les Terres de l'Ebre. I volem mirar de fer-ho visible. Perquè pensem que no es diagnostiquen prou. Perquè a haver-ne n'hi ha, perquè hi ha molts homes que tenen uns dolors que no sabem el que és i moltes vegades ni ells van al metge i diuen que es troben mal, ni els metges ho identifiquen. Llavors, el que volem en aquest projecte és que ells ho identifiquen, perquè si ho identifiquen aniran a buscar ajuda al metge i que el metge pugui percebre que realment pot existir la fibromialgia en homes. Concretament, en aquest estudi, els primers resultats els heu publicat en 2 articles de revistes internacionals. Què explicàveu en aquests articles? Si vols, comencem, si de cas, amb la comparació de com viuen la malaltia els homes en 2 entorns culturals diferents, com seria aquí a Espanya i als Estats Units.
Sí, aquest article es diu Dolor i fatiga en pacients amb fibromiàlgia de USA i Espanya. I la primera autora és una col·laboradora nostra que vaig tindre la sort de poder anar a la seva universitat, que és una universitat a l'estat d'Iowa. És un poble petit de 8.000 habitants, de Cora, però té una universitat que fa molts anys hi ha estudiants internacionals. Llavors vam tindre la sort que els meus col·legues, els dos companys, Loren i Àngela, tenien contactes en la Clínica Mayo. I justament el projecte els va interessar tant a la Clínica Mayo que el van captar en seguida. I llavors el tenim a la Clínica Mayo, el projecte que vaig escriure jo i que després han seguit doctorandes meues, i tenim dos investigadors principals, el doctor Arya Mohabbat, que és un internista, i la doctora Ann Vincent, que també és una internista, i dos infermeres que treballen en fibromiàlgia d'allí. La Shannon i la Luetke, són dos infermeres. Tenim 4 infermeres a la Clínica Mayo, dos infermeres a la Clínica Mayo, dos internistes, els dos col·legues dels Estats Units, una infermera de la Universitat de Lleida, reumatòleg de Lleida i un doctorandes també de la Universitat Rovira i Virgili d'aquí. Molta gent implicada, no? No sembla un estudi menor, diguem. D'entrada vam començar en fer una comparativa petita. No tenim molts homes ni tenim molts de casos perquè el coronavirus ens ho va tallar. Jo tenia que marxar l'any passat i no vaig marxar. Havia anat 2 vegades, 2 anys anteriors, en molt poc temps. Un cop vaig estar 15 dies i l'altre un mes. I vaig anar un període molt de fred. Les carreteres se van tallar. Vam tindre que fer videoconferència també en Mayo perquè estàvem a l'Amèrica Profunda. La veritat és que és un poble, la part molt rural, però vam tindre la sort de poder contactar en la Mayo. I sí, ells han col·laborat amb nosaltres també en aquest article de dolor i fatiga. I la meva col·lega ha sigut la primera autora, estava molt interessada en el tema de dolor i fatiga, sobretot dolor i fatiga. En aquest projecte heu pogut constatar que l'esforç físic, com caminar o fins i tot canviar una bombeta, era suficient per a causar en aquests homes episodis de dolor posterior i que, a més, com més es movien, més dolor i fatiga experimentaven. A què es deu? Sí, els homes ens diuen que en petits esforços empitjoraven el seu estat. Com, per exemple, com més es movien, més dolor i fatiga experimentaven. O inclús te diuen el fet de canviar una bombeta, però per a ells representava un excessiu esforç, els suposava un dolor. Ara tenim un altre article, d'este vaig jo primer autora, i a veure si el publiquem. Hem estudiat més a fons l'exercici físic i hem vist que no és l'exercici en si, és aquell exercici que el suposa un esforç, perquè l'exercici és bo. Per això qui ho ha estudiat molt són els meus col·legues també de l'Hospital Santa Maria de Lleida, que treballen en fisiòlegs de Lleida i de l'esport, que és molt important saber el llindar de la persona. Per a una persona fer 1 quilòmetre pot ser molt i per a una altra fer-ne 10 és fer-ne poc. S'ha d'adaptar l'exercici físic a la persona. És això, és una primera pinzellada, aquest article, que aquest article ha estat publicat a la Societat Americana d'Infermeria per al Maneig del Dolor, el Pain Management Nursing. I és una primera idea. Esperem publicar-ne un segon, també sobre l'exercici físic i un altre d'emocions. Però quan no tindrem tanta feina, perquè ara la de les classes i així la virtualització, la veritat és que ens ha costat molt. Però parlaves del llindar del dolor i també parlàvem de canviar una bombeta. Vull dir, se suposa que hauria d'estar molt per sota del llindar del dolor, un esforç, entre cometes, físic així. Pues sí, la veritat és que ens va sobtar molt, com este petit esforç. Recordo que este cas va ser en una persona d'Espanya, no va ser dels Estats Units, una persona que prenia molta medicació, prenia opiacis, prenia antiinflamatoris i també han vist que els espanyols, o sigui, els homes d'Espanya, tenen pitjor percepció del dolor que els americans. Sí que
van pensar que podria ser degut a la medicació, perquè hi ha un efecte dels opiacis que és que pot augmentar aquesta sensibilitat del dolor. Hi ha un fenomen que es diu, o sigui que els opiacis ho poden donar, poden augmentar aquesta sensibilitat al dolor. I llavors aquí estem també en una futura investigació poder investigar més sobre els opiacis i el dolor i la fatiga. De fet, me sembla que l'altre article publicat anava una mica sobre això, de les diferents formes de tractar que es té aquí a Espanya i als Estats Units. Sí, el que hem vist és que, curiosament, aquí els homes espanyols prenien molt més antiinflamatoris, opiacis, antidepressius, se'ls havien fet més infiltracions i també prenien més ansiolítics, mentre que als Estats Units hi prenien menys. No sabem si és degut a la campanya que va haver als Estats Units. Abans sabeu que la medicació se venia als supermercats com a caramelos als Estats Units, però va haver una campanya molt forta contra els opiacis i llavors s'han retirat bastant perquè estaven molt a l'abast. O perquè aquestes persones dels Estats Units són homes que van a clíniques especialitzades i que allí els aconsellen, a la clínica Mayo, ne tenim uns quants, alguns que són de la clínica Mayo i altres són voluntaris d'Iowa, d'allí del lloc on estava jo, on vaig anar. El que sí que sabem és que els homes que hem entrevistat estan menys medicats i que, curiosament, els homes més medicats tenen més dolor. Que, a veure, el que es diu és hiperalgèsia induïda per opiacis, se diu això. Hiperalgèsia induïda per opiacis. És un síndrome que ha estat estudiat. Deies i en aquesta investigació identificàveu això, la relació entre el dolor i com se pot medir el dolor. Vull dir, pots saber on te fa mal perquè tu notes i si te toques te fa més, però el nivell de dolor, més enllà del llindar que deies, però no es pot medir. No és tens 37 graus i mig de febre. Sí, la veritat és que tens raó, igual que la fibromiàlgia. No es pot medir perquè no hi ha un indicador objectiu, no hi ha una analítica, no hi ha una radiografia. Això complica la investigació? Sí, inclús hi ha una companya del meu departament d'infermeria que ha intentat, ha treballat en la d'enginyeria de la URB per a medir el dolor en bebès. I van idear un sistema per mig d'enginyeria que media la temperatura, diverses variables, no? I van treure com una quarta variable, però en persones grans i en adults, que jo sàpiga no hi ha res més, i és difícil. El que hi ha és una escala que es diu visual analògica, que les persones els dius, de 0, mira este dibuix, no? I, a veure, en quin dolor t'identifiques de 0 i 10? Llavors, els que s'identifiquen en 0 veuen una cara trista, no? I la cara 10 veuen una cara més rient. Hi ha diverses escales, o sigui, és o en números o en cares, i és difícil medir el dolor. És una variable subjectiva. De fet, hi ha persones que diuen que tenen molt de dolor i a l'igual circumstància o cosa que es faci, altra persona pot percibir menys dolor. És molt subjectiu. Sí, i a vegades pots dir això me fa més dolor que res a la vida i li poses un 10 i després resulta que tens un altre cas que te fa encara més dolor. Llavors, què vol dir? Que realment és allò el 10 o és un 14? Sí, però és l'indicador que tenim. I, per exemple, el meu pare era pagès de tota la vida, era un home molt sofert i estava ingressat, no? Li van fer una operació, estava ingressat a l'Hospital de Barcelona, al clínic, i les infermeres anaven i li preguntaven, vostè té dolor? I deia, no, jo no tinc dolor, perquè era molt sofert. Però, en canvi, després li passaven l'escala i li deien, de 0 a 10, digue'm el dolor que té. I deia, 8. O sigui, algun indicador, algú ens està informant, no? Sí, el que deies, és difícil, però intentar tractar-ho d'alguna manera. Parlem de la relació entre el treball manual i el dolor. L'estrès també pot agreujar els símptomes, encara que l'home no treballa o que no tingui aquest esforç físic que dèiem? Pues sí, perquè aquests homes d'espanyols tenien més dolor, tenien més fatiga, tenien pitjor qualitat de vida, no treballaven, la majoria. En canvi, els d'Estats Units sí treballaven.
però alguns ho havien adaptat i estaven contents. O sigui, seria important que els empleadors, com diuen allí, els empleadors o la gent que contracten aquestes persones, els poguessin adaptar al lloc de treball. Jo també vaig fer una entrevista a un noi d'aquí, de Tortosa, que em va dir que en el moment que ell va canviar de feina era electricista i podia fer una feina més tranquil·la, no? Se sentia millor. I Àngela, la meva companya que va entrevistar els de Mayo, els pacients de Mayo, sempre ho dia que és molt important que et puguen adaptar la feina, a on tu pugues arribar. Parlàvem abans del tema dels medicaments, diguéssim, o les diferents formes de combatre la malaltia. No sé si se'ns ha quedat alguna cosa per a dir en aquest aspecte. El que s'està treballant molt en fibromiàlgia són totes aquelles teràpies no farmacològiques. Per exemple, l'altre article que l'han publicat a la European Journal of Physical and Rehabilitation Medicine, que és una revista de la Societat Europea de Medicina Física i Rehabilitació. Aquesta revista està millor posicionada que l'altra, és un quartil 1, o sigui, està en un quartil de les millors del món, diria. És europea, però està molt ben posicionada i me l'han agafat perquè és una revisió d'una altra doctoranda, de l'Anna Llàtzer, que vam tindre, que revisa tots els tractaments. És una revisió, no és una investigació nostra, en un treball de camp. És una revisió d'altres publicacions. I el que han vist que els articles que milloren més la malaltia són aquells que incorporen exercicis aeròbics, d'estirament, relaxació, enfortiment i resistència al cos. També educació sanitària. L'educació sanitària fa que la gent s'adapti més a la malaltia. També aquells que se'ls recomana moderació, compromís, motivació per al canvi i, sobretot, el perdó. El perdó. El perdó l'ha treballat un dels col·legues meus americans, el Laurent Hussein, ha treballat molt el perdó i com afecta el perdó a la salut. I les persones amb fibromiàlgia, la veritat és que han patit, com tothom, a la vida, patir situacions estressants, de relació, dificultats. I ell treballa el perdó. Hem de perdonar-nos, primer a nosaltres i després a les altres persones. No podem tindre ressentiment, no podem tindre'n. Sona curiós, no? Que això afecte. Després, se'ns va acabant el temps, però és que hi ha tantes coses a tractar. Un dels articles exposava, parlant dels tractaments, sobre això, quins serien els millors tractaments, no? Perquè al sospesar els dos àmbits, no? Americà i espanyol, clar, vostè destaquen unes coses, no sé si cada lloc té les seues coses bones i les seues dolentes o un és millor que l'altre. Jo crec que aquí també a Terres de l'Ebre s'està fent coses molt bones i s'està fent ara, aquí hi ha una unitat també de fibromiàlgia i estan fent un tractament en el que és rehabilitació, també la part d'exercici físic hi ha una fisioterapeuta, penso que estan treballant també l'alimentació, també la teràpia cognitivo-conductual, o sigui, hi ha una part cognitiva important que també me l'he deixat, també és important que es treballi per a l'autocontrol. O sigui, el que fa la teràpia cognitivo-conductual t'ensenya a canviar els pensaments. Si tu canvies els pensaments, canvies els sentiments. I és important canviar els sentiments. Per què? Perquè si tu tens ira, ràbia, frustració, tot això altera les emocions. I les emocions estan lligades en el sistema nerviós central, estan lligades en les hormones, en el cortisol, en l'estrès. Això és important. O sigui, la fibromiàlgia requereix un tractament multidisciplinar, com altres malalties. Abans, d'alguna manera, ho has deixat com entreveure. Remarqueu a través d'estos estudis o del treball que esteu fent que la fibromiàlgia no és considerada com una capacitat i això comporta que els pacients han de continuar treballant i executant activitats físiques. Què creieu convenient davant d'això? Considerar-la d'una forma diferent? Considerar-ho malaltia? Jo penso que seria important, primer, que s'arribés al diagnòstic, no? I perquè moltes vegades ni es diagnostica. I un cop diagnosticat ja tens molt de guanyat. Perquè nosaltres el que sí que hem vist és el patiment, sobretot d'estos homes. Tenen un patiment molt elevat. Jo penso que tenen
la fatiga i el dolor molt elevat perquè tarden molt a ser diagnosticats i arriben molt malament. I llavors, doncs, bueno, que la societat ne prengués consciència. I bueno, quan van començar a sortir els programes aquí? Els programes de les unitats? Doncs quan hi va haver una política, me'n recordeu? La Manuela de Madre, que ho va portar al Congrés, quan se va fer visible. I van començar a aparèixer una sèrie d'unitats. Quan apareixen les polítiques de salut? Quan hi ha necessitats i quan se demana. Per tant, per això és molt important la figura de les associacions, no? I que es coneguen, que les persones no es troben bé, realment. I ara que esteu deixant evidència de que no és una malaltia que afecta només a un sector de la població, sinó que afecta tant a homes com a dones, suposo que s'hi posaran més en sèrio i suposo que sobretot els estaments, no? Qui diu que pot ser una discapacitat o no, se mogue i ho faci així. Bueno, de moment volem començar, el mes que ve ja, a començar a fer qüestionaris aquí a Terres de l'Ebre i a fer un estudi comparatiu entre els símptomes d'homes i els símptomes de les dones. Però, clar, dels que ja han diagnosticats. Però al mateix temps ho volem fer visible per augmentar també el diagnòstic. Clar, si no van al metge, els homes que es troben mal, sobretot, i primer que ho identifiquen. Perquè una part de les meves investigacions, ja veieu, jo també he estudiat la depressió i el suïcidi, també tinc una altra doctoranda, la Georgina, i que ara en aquests moments és companya, la Georgina Casanova, que ella ha estudiat el suïcidi. I passa el mateix en homes. I en la depressió passava igual, que els homes els costa més. A veure, per motius culturals, els homes van menys al metge i es diagnostiquen menys. Per què? Doncs perquè ho identifiquen menys, perquè comuniquen menys. Pot haver també un problema de, no sé si dir-ne problema o simplement que dius, ostres, potser sí que me canso abans o em fa mal amb més facilitat. En quin punt està el problema? Perquè potser al principi no li dones importància perquè, potser perquè penses que no la té, no per por anar al metge o pel que sigui. Claro, per això és important que si un home no es troba bé, té dolors a diferents parts del cos, se troba molt cansat, estaria bé. I a part, l'altre dia em comentaven que aquí a l'Hospital Verge de la Cinta hi ha una reumatòloga que abans venia de Tarragona, però ara ja està. No sé si no n'hi ha dos, també. No? Però primera peça, clau, metge de família i infermeres. Dins del Facebook i de l'Instagram, que tenim Fibroebre, sempre pengem tots els treballs i jo penso, com coneixo a moltes infermeres, penso que ho vagin fent visible, no? Que puguen identificar-ho. Perquè pensa que el diagnòstic també ha canviat, perquè el diagnòstic primer, les normes les va posar el Col·legi Americà de Reumatologia, primer eren uns punts. Es diagnosticava una persona si tenia uns punts dolorosos. Però va canviar el diagnòstic al 2016 i es diagnostica per un dolor generalitzat. O sigui, ha canviat el diagnòstic també. I això és un pas important. És diferent, perquè se va veure que potser es diagnosticaven menys persones en el tema dels punts. Hi havia uns punts que el metge els tocava i si dient, ai, me fa dolor. Quan si eren, 6 de 10 punts, se deia fibromiàlgia, però això el 2016 va canviar. Ja no. Se'ls passen unes altres escales, bàsicament en dolor generalitzat. I el que es passa també és l'impacte, el que es diu FIC, impacte de la fibromiàlgia. Per anar acabant, perquè el temps... Ui, te truquen. Disculpa. Agafa'l si vols, tranquil·la. Oi, és que ara no el puc parar, sempre em passa. Contesta, a veure si és important. Vale, ja està. Vale, bueno, seria ja l'última pregunta. Seria l'última pregunta ja, perquè també passo de temps, després me tocarà retallar, però bueno. Vale, com vulguis. L'èxit de projectes com estes sempre recau en la col·laboració de diferents entitats, com el vostre Departament d'Infermeria de la URB. Com d'important és aquest treball col·lectiu i també quines formes de treballar teniu? També la part econòmica és molt important, no? Suposo que en part per això vos ajunteu tant. Bueno, la veritat és que aquest projecte venia una mica de les meves línies
de doctorat del 2009. Llavors he pogut continuar-lo perquè he enllaçat 3 projectes de la URB. Primer un mecenes, he enllaçat jo 3 projectes i al mateix temps he pogut també treballar en 2 alumnes de doctorat que són molt importants. El programa de doctorat que tenim a la Universitat Rovira i Virgili per a que els professors poguéssim continuar les nostres investigacions, perquè una persona sola no és res. I jo també vaig tindre la sort que per mig d'una plataforma internacional vaig poder contactar en Laurent Toussaint, que és apellido francès però que és americà, i va estar molt interessat en col·laborar en nosaltres i la veritat és que fa ja 5 o 6 anys que estic col·laborant en ell i molt d'interès i després els de la Maio hem continuat. El que passa és que és molt complicat fer docència, recerca i poder compaginar-ho tot. Però avui en dia també les redes socials també ens pot ajudar en aquest aspecte, però és molt la relació humana també dels investigadors. Tu dius, ho puc fer tot per internet? Sí, però les relacions s'han de mantenir, i els contactes també. També és important que l'investigador principal estigui al capdavant, que no estigui potser en tot el procés, però que en una part important estigui. A mi ara jo ja tindria ganes de tornar a reprendre una mica. Entenc que és complicat, però anem fent però a poc a poc. Ja veus que és a poc a poc. Portem molts anys. I també compteu en el que sigui el crowdfunding, no? Una eina, no sé si fonamental o simplement que dona una mica de suport. Sí, vam aconseguir un crowdfunding del Ministeri que es diu, a través d'una plataforma que es diu Precipita, que és del Ministeri de Salut i Tecnologia, i que l'any passat van ser 3 mesos, vam recollir el mínim, que vam tindre alguna cosa més, i ara està obert a la Fundació URB, si voleu entrar, Fundació URB, dins hi ha un munt de projectes, el nostre és el d'un osito, en una tirita, que podeu col·laborar allí, o sigui, està obert. I si no, també podeu col·laborar o si voleu posar en contacte amb nosaltres, Fibroebre, Facebook, Instagram, Twitter. Allí ens podeu trobar i si ens feu un correu, si teniu algun dubte o alguna cosa, us contestarem perquè estem allí. D'acord, doncs ho hem de deixar així. Aquí podríem parlar moltíssim més perquè és interessantíssim conèixer tot el que ha anat sorgint a partir d'aquests estudis que esteu fent, però en el futur potser tindrem més oportunitats a mesura que aneu investigant més i tot també el que ens has comentat. Pilar, moltíssimes gràcies per atendre'ns i fins la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres.